Celebrar 125 anys d'existència d'una entitat sempre és motiu de celebració, d'emoció i d'alegria. Així ens ho van demostrar els components del grup de gitanes que el divendres varen exposar mig miler de fotografies guardades al llarg dels anys. També més d'un assistent, antic ballador, no va poder superar el record emotiu que les fotografies li van ocasionar. Emoció i records són les dues paraules que poden definir la inauguració de la mostra dels 125 anys de gitanes a Santa Eulàlia. Més de 150 persones, la majoria exballadors, balladors actuals i familiars, van assistir al tret de sortida de la commemoració d'aquest segle i quart. Aquests dies, més de 500 imatges il·lustren les parets de l'espai polivalent de la fàbrica. Són fotografies que recorren la història de les gitanes al poble i que divendres van provocar sensació entre els visitants. L'alcalde Enric Barbany va inaugurar oficialment la mostra i abans un reportatge de Canal 7 sobre la història d'aquesta dansa amb protagonistes que l'han fet arribar fins als nostres dies. També va fer aflorar llàgrimes a més d'un. La colla de gitanes estem molt contents perquè ha vingut molta gent aquí a la inauguració de l'exposició i veiem que als avis els agraden molt les fotografies i s'emocionen al mirar-les i tenen molts records i entre ells estan parlant molt i ens ha agradat molt. Històricament, les gitanes han estat arrelades a diversos pobles del Vallès Oriental, entre ells Santa Eulàlia. El seu origen es remunta diversos segles enrere. Es tracta d'un ball característic de Carnestoltes, però que darrerament s'ha estès a altres dates. Aquesta dansa